Doncs, bueno, Primer de tot, bon dia a tothom. Benvingut a la sessió de competències digitals per a la internacionalització, com captar clients a través de canals digitals, emmarcada dins de la Mobile Week Terrassa, que tindrà lloc els dies 8, 9 i 10 amb una trentena d'activitats entorn a tres grans temàtiques: la protecció de la nostra privacitat a internet, les habilitats professionals digitals amb més demanda al mercat laboral i el paper de la tecnologia durant la crisi. Des de l'Ajuntament de Terrassa s'han organitzat aquestes activitats en col·laboració amb les escoles del campus universitari de la ciutat, els agents econòmics, teixit productiu, en format híbrid presencial i virtual, amb l'objectiu de transferir l'esperit i el coneixement de Mobile Week a la ciutadania i projectar la ciutat de Terrassa, les seves empreses i la transferència de coneixement a l'exterior. Aquesta sessió l'organitzarà en col·laboració amb Cambra de Terrassa, a qui agraïm el seu suport i esforç per dur a terme aquesta activitat. Amb el permís de totes les persones assistents, procediran a la gravació de la sessió amb l'objectiu de reproduir i fer difusió de la conferència emmarcada dins de la Mobile Week Terrassa a través de YouTube, les xarxes socials, tant de l'Ajuntament com de la Mobile. Per aquest motiu, si voleu, podeu tenir desactivada la càmera i el micro i us recomanem que feu servir el chat. M'ha dit el Josep que ell potser vol, si voleu intervenir, podeu intervenir en el moment que vulgueu, perquè com som poquets, doncs ho podem fer així. I res, moltes gràcies als assistents i dono pas al Josep Beltran. Molt bé, doncs gràcies per estar aquí. Bueno, com deia el Santi, som poquets, vull dir que si voleu, per fer-ho més interactiu, vosaltres, en qualsevol moment, si teniu una pregunta o un dubte, agafeu el micro, interveniu i ho comentem. D'acord? Us comparteixo pantalla de la presentació, vale? I el que us deia, a partir d'aquí, doncs, qualsevol qüestió que voleu que comentem o que aclareixi, m'ho comenteu. Bé, bueno, tenim una estoneta. Jo plantejaré la sessió, doncs, en primer lloc, pues, us deixaré una mica d'informació sobre quines són les palanques que nosaltres recomanem a les empreses, doncs, activar per captar clients a nivell internacional. I la segona part ens centrarem una mica més en presentar-vos una eina que especialment en el món B2B, en el negoci entre empreses, interindustrial, doncs ja fa temps que hi és, no és molt coneguda, però que és molt efectiva a l'hora d'identificar potencials clients a nivell internacional, que és tota la part del LinkedIn a Sales Navigator, d'acord? Comencem una mica amb una petita introducció. La xerrada aquesta l'hem titulat Competències digitals per a la internacionalització. Sortim d'un període de temps, doncs, excepcional, on la pandèmia, el que, a part de coses, doncs, complicades, ens ha portat també coses bones, que és que ha ajudat a que totes les empreses, doncs, ens acabem de familiaritzar més i ens acabem de preparar més a nivell de tenir infraestructura i coneixements per treballar amb eines, doncs, que ens permetin una interacció telemàtica. Ara, doncs, totes aquestes eines que us conec segur que us sonen i segur que heu fet servir la majoria d'elles. Abans de la pandèmia igual en coneixeu una o dues. Bé, doncs això és una oportunitat que també ha suposat un canvi cultural a les empreses i que és un bon moment per aprofitar-ho a nivell de promocionar la internacionalització. Estem parlant, per una banda estem parlant de tecnologia, però per l'altra banda estem canviant, estem parlant d'un canvi cultural, estem parlant d'un canvi d'hàbits. Les persones, s'han d'adaptar i sabeu que les persones, doncs tendim a la inèrcia i especialment, doncs, la gent que es dedica al comerç internacional té molt hàbit de viatjar. Llavors, la tendència a tornar a fer les coses com les fèiem abans hi és. Hi ha gent que ha integrat més les tecnologies en el seu dia a dia i compta amb elles del futur, i hi ha gent que, doncs, tendeix a intentar tornar a fer el que havia fet tota la vida. D'acord? Per tant, això us ho dic perquè tecnologies, sense que les persones entenguin per què funcionen, vegin el valor que porten i després
estiguin disposades a vendre i adaptar-se a utilitzar aquestes tecnologies, doncs no ens serviran de res. Vale? Per tant, hem de preparar les persones, tant a nivell acadèmic com a nivell d'empresa, per agafar aquestes competències digitals, i dintre de l'empresa doncs, bueno, hi ha d'haver un lideratge des de la pròpia direcció o des de la creença ferma del propi professional de que aquestes eines bueno, han vingut per quedar-se i que són el futur. Eh? I que bueno, pues, aquestes eines, però, bueno, entre el que és ara parlàvem de telepresència, però hi ha tot el tema de canals digitals, que és el que parlarem avui, però internament després hi ha tota l'eina de gestió de la relació amb els clients, que és el CRM, i, bueno, i més enllà que podríem anar, perquè a partir d'agregar dades sobre clients, doncs ara actualment hi ha empreses que estan aplicant algoritmes d'intel·ligència artificial per, diguem, identificar quins clients són els que tenen més potencial de compra en un àmbit concret. Eh? Vull dir que la tecnologia no para i la podem posar al servei de les vendes de la nostra empresa o del nostre negoci. Us he posat aquesta transparència, que la repassaré molt ràpid, és una mica per situar. Eh? Això són dades del 2020, les del 2021 encara no han sortit perquè ningú ha sigut capaç de recopilar-les bé, perquè hi ha hagut molt canvi, però en definitiva, bueno, això és el que passa a internet en un minut. Eh? Doncs, bueno, cada minut es fan 4 milions de recerques a Google, s'envien a través dels sistemes de missatgeria de Facebook, WhatsApp, el Messenger, doncs pràcticament 60 milions de missatges, pràcticament 5 milions de vídeos que es veuen cada minut i més d'un milió de dòlars que es compra online, en el mercat B2C, Estats Units, cada minut de la vida, 24 hores al dia. Vale? Això ens diu tres coses. Eh? Ara, a nivell especialment del món occidental, però jo es diria pràcticament a nivell de tot el món, pues les persones ja hem integrat la tecnologia d'internet en el nostre hàbit i fem tres coses. Quan tenim una necessitat, busquem. Quan necessitem informació, busquem informació. I quan algú ens ha agradat o no ens ha agradat, ho compartim, ho recomanem, interactuem. A vegades ens pregunten, els propis portals, a vegades després et pregunten, ostres, tu has comprat aquest producte, quina opinió en tens? Vale? I arriba un punt doncs, que també transaccionem per internet. Eh? Quan trobem el que necessitem, i això s'ha disparat a nivell de pandèmia, doncs bueno, si tenim l'opció de fer la transacció online, la fem. Això va entrar molt fort en el món doncs, del B2C, del business to consumer, de lo que és client final, gran distribució, però també ha anat agafant molta força en el món doncs, entre empreses, interindustrial o món de serveis a nivell internacional, que cada cop pues, el tema de fer negocis online està agafant presència. Vale. Aquesta gràfica us la deixo a nivell una mica de reflexió d'evolució. Això senzillament és l'evolució, la línia fosca que hi ha és l'evolució des de l'any 97 fins al 2018 de la facturació d'Amazon, que es va situar doncs, als 232.000 milions de dòlars l'any 2018. El 2019 i el 2020 van tenir creixements aproximadament d'un 23% i aquest 2021 s'espera que aquest creixement sigui molt alt. Per què us poso aquesta transparència? Perquè fixeu-vos que és un món que a mesura que madura, aquesta corba de creixement ascendent tendeix d'un ascendent vegetatiu, un ascendent lineal, fins a agafar tendència de ser una corba exponencial. En el món de les tecnologies i el món dels canals digitals, el que passa és que quan un mitjà doncs es consolida, el creixement és exponencial i molt ràpid. Per què us ho dic això? Perquè si nosaltres en el món dels negocis o de l'empresa ens distraiem o no som dels primers, ens costarà molt més entrar en aquest món. I si som dels primers, tindrem moltes més oportunitats d'aprofitar el potencial i les oportunitats que ens ofereixen aquests canals. És a dir, la primera empresa que es va posar a vendre, per exemple, bateries de liti per eines online, doncs es va posicionar molt més ràpid que una empresa que ho volgués fer ara li seria pràcticament impossible entrar perquè hi ha grans operadors que estan comercialitzant aquests productes. A nivell del negoci de les empreses, és a dir, l'objectiu a nivell de vendes o captar client, doncs què perseguim? Sobretot perseguim que quan un potencial client tingui la necessitat que nosaltres cobrim, ens trobi. No quan
busca la nostra empresa, que això molta gent diu, no, no, si hi ha menta gent per internet, però tu analitzes i després és que la gent que t'arriba a la web és la gent que ja coneix, perquè t'ha sentit parlar de la teva marca, o perquè té un contacte amb un distribuïdor, o perquè ja és client, però l'interessant aquí és que persones que no ens coneixen, quan tenen la necessitat del producte o servei que oferim i el busquen a la xarxa, doncs que arribin a nosaltres. Vale? Avui explicarem, donarem eines per fer això. Vale? També tenir present que el comerç electrònic és un món que ja és aquí i que s'està consolidant a nivell de molts sectors i fins i tot a nivell de lo que és distribució majorista. Bueno, pues hem d'estudiar dintre del nostre sector i del nostre negoci el comerç electrònic, pues, en quin estadi està, eh? I com nosaltres podem aprofitar les oportunitats que ens obre. De la mateixa manera, no a nivell del que és comerç electrònic, venda directa d'un proveïdor a un client o d'una botiga a un usuari, hi ha espais de negoci que són marketplaces, que poden ser doncs, directoris d'empreses, directoris sectorials, catàlegs de productes, doncs, per exemple, en el món dels additius alimentaris, per posar un exemple, hi ha webs on tu pots identificar els fabricants que hi ha al món de qualsevol additiu alimentari dels que s'utilitzen en les cadenes de processat d'aliments, doncs, bueno, si tu no estàs en allà i algú busca en el teu mercat l'additiu que tu fabriques, doncs tens menys possibilitats de que et trobi. Però aquí també hi ha d'haver un treball de recerca i anàlisi. I després també hi ha eines per identificar i anar a buscar o intentar captar nous clients a través de xarxes socials. Vale? Que aquestes xarxes socials, i avui concretament posarem l'exemple del LinkedIn Sales Navigator, també ens serveixen per monitoritzar i estar al dia del que està fent la competència, eh? Sense que la competència en sigui conscient. Eh? Vull dir, també ens servirà per estar, diguem, atents als moviments que fa la competència, tant a nivell del seu equip professional com a nivell de les notícies que fa públiques. Vale. Com vosaltres sabeu, la cambra, doncs, una de les activitats principals al llarg dels anys ha sigut el fomentar que les empreses s'internacionalitzin. I bueno, des del moment en què aquestes tecnologies van començar a aparèixer, doncs nosaltres també hem estat intentant ajudar les empreses a que les integrin dintre les seves estratègies d'internacionalització. I el que us explicaré avui és el que, amb l'experiència d'anys, a nosaltres ens ha funcionat, eh? I una mica com orientem l'estratègia d'assessorar una empresa a l'hora de dir, mira, escolta, anem a complementar el que ja estàs fent a nivell d'internacionalització potenciant el que són els canals digitals. Nosaltres mirem les següents coses. Primer, bàsic, una pàgina web ben feta, eh? I que estigui ben posicionada. Tota la part de Google My Business, que actualment Google, a nivell de pràcticament tot el món, exceptuant Rússia, exceptuant doncs Xina, té una situació de monopoli, i vosaltres sabeu que quan cerqueu una empresa a Google, doncs a la part dreta sovint us surt la fotografia de l'empresa, la web, l'horari, les dades de contacte i tal. Eh? I també hi ha tota una part de vendes, que és el Google Shopping, on quan busques un producte, doncs bueno, et surten empreses que ofereixen aquest producte. Bueno, doncs tot això també és un espai de visibilitat molt important que s'ha de gestionar i que sobretot moltes empreses petites d'activitat industrial encara la majoria no ho tenen ben gestionat. I això a vegades és la diferència entre que et localitzin a tu perquè surts primer allà o no et localitzin. ¿Vale? Després, tota la part de posicionament en cercadors, en parlarem una mica, farem una pinzellada. Posicionament en cercadors a nivell de que la nostra web estigui ben configurada perquè els cercadors interpretin correctament què estem oferint i quan busquen el que nosaltres oferim, sortim, com a mínim sortim i, a ser possible, sortim amb les primeres posicions. També veurem tècniques de fer publicitat a cercadors, fent una inversió, que aquí es poden fer coses molt enfocades, el que us he comentat de l'e-commerce i marketplaces, i el tema de xarxes socials. ¿Vale? Que tot això, vull dir, són coses que s'han d'activar, però que aquí el que és molt important és tenir constància, provar coses noves i, sobretot, analitzar el retorn i l'evolució de les coses que fem, perquè això ens ajudarà a tenir dades per dissenyar estratègies guanyadores a partir de... És a dir, si fem una acció i veiem que té èxit, doncs aquesta acció la podrem replicar i escalar. Si fem 5 accions i veiem que no...
que no funcionen, doncs bueno, estarem aprenent què funciona i què no funciona a l'hora de definir les nostres estratègies de futur. D'acord? Ara us faré unes pinzellades d'aquests punts que hem comentat i després entrarem una mica més en detall en tot el tema de publicitat a cercadors i LinkedIn Sales Navigators com a dos palanques que realment són molt potents a l'hora de captar nous clients que no ens coneixen. ¿Vale? Com us deia, punt bàsic, hem de tenir una pàgina web. ¿Vale? El catàleg del segle XXI és la pàgina web. I tots sabeu que bueno, quan et ve a veure una empresa nova o quan tu coneixes una empresa o t'interesses per una empresa, la majoria de vegades el primer que fas és vas a la seva web, veure què fan, i en definitiva la web, a part d'explicar qui som, què fem i amb què som bons, és també la imatge que projectem de la nostra empresa. ¿Vale? Coses que ens trobem. Sovint, les webs d'empreses, i ara us parlo del món d'autònoms pimes, ens trobem que són webs que intenten encabir tot el contingut del que fa l'empresa, però tenen una estructura que no és massa clara i, sobretot, no deixen clar exactament què és el més important que fem. Potser hi ha empreses que fan 10 tipus de productes diferents, però el 80% del negoci és un producte i aquell producte no és el que surt en portada, m'explico? O fins i tot web d'empreses que dius, ostres, no sé si és fabricant, no sé si és distribuïdor, no sé si fa màquines, no sé si fa el consumible, no sé si quin tipus de servei ofereix. ¿Vale? Reflexionar en aquesta estructura és molt important, però no només a nivell de canal digital, sinó també a nivell d'estructurar l'estratègia d'aproximació al mercat i l'estratègia de vendes i l'estratègia per convèncer clients en definitiva. ¿Vale? En aquest sentit, el que us deia, la web ha de visualitzar molt clarament i de forma molt ràpida, i us diria a la primera pàgina, qui som, què fem, on som i en què som els millors, en què som especialistes i en quins sectors o mercats. Això, en definitiva, no deixen de ser uns apartats típics que té la web, de dir, vale, una imatge i un eslògan molt potent, o dos, tres imatges i dos, tres eslògans molt potents a la portada, i un apartat de qui som, què fem, sectors pels que treballem, clients i contacte o delegacions. Són quatre o cinc apartats, ¿vale? Però aquesta estructura ha d'estar molt ben treballada perquè la reacció de l'usuari quan arriba a la nostra web és molt immediata i és molt impacient. Per tant, si d'entrada no el situem molt clarament i no li llancem un missatge molt clar que ell entén de seguida, correm el risc que arribi a la nostra web, no ho entengui molt bé i se'n vagi i vagi a una altra web. ¿Vale? I aquí perdem una oportunitat de contacte. Cada cop ha de ser més visual i capaç de comunicar. I és millor comunicar amb una imatge i un vídeo que no pas amb paraules. Si la imatge, si tenim una imatge que ja descriu què fem, què venem, amb què som bons, doncs millor que si ho hem d'explicar amb dues línies. Perquè cada cop llegim menys i fixeu-vos que la tendència en general amb les grans empreses que inverteixen molt en màrqueting és a dir que ja a la home ja trobes un vídeo o una imatge que t'explica o que t'ensenya o et sedueix amb el que estan oferint o el que venen. Perquè, en definitiva, es tracta de despertar l'interès de forma immediata d'un potencial nou client i l'ha de convidar a fer més coses amb nosaltres, a visitar més pàgines de la web o a descarregar-se un catàleg o enviar-nos un formulari de contacte o baixar-se informació del nostre producte, l'hem de treure, l'hem de convèncer de que el que nosaltres oferim soluciona el problema o la necessitat que ell té. ¿Vale? I a la pàgina principal hem de llançar pocs missatges i molt clars. Vull dir, no podem pretendre en una pàgina comunicar-ho tot el que és la nostra empresa. Haurem de decidir, haurem de prioritzar. I per posar-vos un exemple que tots coneixem, doncs fixeu-vos que a la web d'Apple, en cada moment de l'any, la foto, que és el principal reclam que té, que hi ha a la home, sempre és d'un producte. No t'ensenyen l'iPhone, l'iWatch, l'iPad, els AirPods, no. T'ensenyen cada època de l'any un producte. Ara toca vendre l'iPhone 12, doncs t'ensenyen el 12. Toca vendre rellotges, d'acord? I també tenir present que la pàgina web ha de ser una cosa viva i amb diferents apartats, no ha de ser una cosa estàtica. Per tant, de dir, ostres, millor en funció de l'època, en funció dels nostres interessos, podem estar destacant més una cosa que una altra.
I el que us deia, ha de convidar el que se'n diu call to action, de dir el client a que faci alguna cosa, de dir, hem de tenir clar què volem que faci el client quan arriba a aquesta pàgina nostra. Que ens contacti, que ens truqui, que el que us deia, que es descarregui un catàleg, li hem de posar fàcil. Vale? I, evidentment, quan contacta amb nosaltres, nosaltres el que hem de tenir és la prudència de captar la informació suficient perquè nosaltres puguem ser proactius contactant amb aquesta persona que ha arribat a nosaltres. Vale? I, bueno, i, en definitiva, ha de ser millor i més atractiva que la de la competència. Per tant, també ens hem de mirar què estan fent els competidors, no per fer el mateix, sinó per fer coses diferents i, si és possible, millor. Passa molt sovint en el món de les petites i mitjanes empreses que tu veus dues webs de dos competidors i no saps diferenciar, no saps per què, amb què és millor un i amb què és millor l'altre. Tots diuen, som referents del sector, no sé què, o líders en fabricació de maquinària. Bueno, però destaca en algú que sigui diferent de la competència. Vale? Perquè si tots expliquem el mateix, bueno, ens estarem solapant i al client tampoc li posarem les coses més fàcils. Hem d'explicar al client per què ens ha de triar a nosaltres. Què li podem solucionar millor que cap altra empresa en el món. Vale? Fins aquí, si no hi ha cap qüestió, cap comentari, jo vaig seguint. Molt bé. Us parlava també de posicionament en cercadors, el SEO, que és el que se'n diu el Search Engine Optimization, és l'optimització en motors de búsqueda. Això, en definitiva, són una sèrie de tècniques, no entrem en el detall, per estructurar l'estructura i els continguts de la nostra web de forma que els cercadors les llegeixin, interpretin i actualitzin les seves bases de dades adequadament. Per què? Perquè quan un usuari busqui algun dels continguts que tenim a la nostra web, ens tingui presents. Vale? Aquí és molt important acabar establint una estratègia de paraules clau que destacarem nosaltres en la nostra web, vale? Que són aquelles paraules clau que en una situació òptima haurien de ser aquelles que el client utilitza quan busca el nostre producte o servei. Vale? Això és un element o és un punt que a l'hora de fer una web genera molt debat dintre les empreses. Hauríem de posar aquesta paraula clau, hauríem de posar aquesta altra i tal. La nostra recomanació sempre és de dir, escolta, decidim unes paraules clau que també, i us citaré alguna, el propi Google ens dona eines per saber quines paraules clau està utilitzant el client per buscar el nostre producte i servei, però a partir d'aquí, a base de generar trànsit i tràfic a la nostra web, ja aprendrem quines són les paraules claus que són més efectives, perquè tindrem dades, o sigui, sabrem quants usuaris ens han arribat per una paraula clau i quin tipus de contactes o de conversions ens ha generat cada paraula clau. Llavors ja sabem de dir, ostres, mira, els que arriben per aquestes paraules clau, doncs no ho sé, em demanen més ofertes o m'envien més emails. Vale, pues aquesta la destacarem. Vale? I després, fins i tot, quan tenim un conjunt de paraules clau molt clar, que sabem que funciona, aleshores ja té sentit definir una estratègia específica per aquella paraula clau. Fins i tot, potser, si fa falta fer una web específica per aquell producte o servei i fer campanyes específiques i una pàgina amb una xarxa social per aquell tema concret. Vale? Per això ja ho anirem aprenent a mesura que anem fent coses i, sobretot, anem acumulant informació de del que passa i anem analitzant, perquè llavors serà el mercat que ens dirà quines són les paraules clau que ell utilitza quan té aquesta necessitat. En el món del que és, sobretot, la indústria o els serveis de valor afegit de certa qualificació, del món científic o del món legal, doncs l'avantatge que hi ha és que els sectors sovint utilitzen un argot tècnic. Vale? Una de les dificultats que hi ha a l'hora de posicionar-se és no poder diferenciar entre el que és l'usuari final, que busca molt, perquè per un tema de volum, de dir, no sé, si imagineu-vos, jo fabrico dutxes per piscina, vale? Però sóc el fabricant. A mi què m'interessa trobar? M'interessa trobar distribuïdors. Però si jo faig campanyes de dutxes piscines, qui arribarà a la meva web són usuaris finals. I a mi no m'interessa que tothom qui té una piscina i està interessat en posar una dutxa o tots els constructors que volen fer una piscina i busquen, em truquin a mi el fabricant. Jo vull que truquin al meu distribuïdor. Aleshores,
per intentar diferenciar aquests dos mons, el que s'utilitza i va molt bé és tibar d'argot tècnic que només utilitzen els segments professionals. Vale? De dir, ostres, jo no parlaré de dutxa per a piscina bonito, sinó com jo parlaré de dutxes per piscina que tinguin un anclatge específic, vale? Que això ja és l'instal·lador que li interessa. O a vegades de dir, doncs no sé, si parlant un exemple de productes de laboratori, home, de cromatografia de masses, doncs només en parlen els professionals o el món acadèmic. Per tant, aquí jo ho tindré fàcil a l'hora de posicionar els meus productes o serveis si faig doncs, fungibles pel sector de la cromatografia de masses per a una aplicació concreta, perquè el volum de gent que buscarà serà molt petit. Vale? No sé si una mica s'entén la diferència. Per això tingueu present de dir, l'aprofitar l'argot tècnic que utilitza només els professionals del sector ens és molt útil perquè quan algú busca això és que bueno, és del mundillo. ¿Vale? Per tant, és molt possible que sigui públic objectiu del nostre sector i que pugui ser un potencial client nostre. ¿Vale? Aquí no entro més en detall. Hi ha una sèrie de tècniques SEO que doncs, normalment totes les empreses que desenvolupem webs les dominem i que, bueno, que és, en certa manera és com la gramàtica que ha de seguir una web perquè els cercadors les busquin adequadament i hem de procurar que estiguin ben resoltes. També hi ha unes eines per fer diagnòstics del SEO, com el tens orientat i si el tens ben resolt o no. Però també tinguem present que el SEO no és una cosa que ens doni un resultat immediat. L'hem de treballar, sí, però a mesura que hi ha més competència, cada cop la guerra per fent estratègies SEO, sortint les primeres posicions dels buscadors, és més difícil perquè hi ha moltíssima més competència. Per tant, haurem de combinar pues, el que és tenir un bon SEO amb altres estratègies. ¿Vale? Concretament, es pot combinar molt bé amb el tema de el que és la publicitat en cercadors, que en parlarem ara d'aquí un moment. El que us deia, el Google My Business. Senzillament, doncs, bueno, el que us deia, jo busco Alquiler Grup Electrógeno, ¿vale? Estic buscant un producte o un servei, en aquest exemple, i aquí em surt una empresa. Jo no he buscat cap empresa, però aquí em surt una empresa. Que aquí em surti aquesta empresa o que em surti OMS aquí, pues, jo, hi ha molta més probabilitat que vagi a la lloc web d'aquí o truqui a aquest 902 que no que entri a la web d'OMS, que també ofereixen aquest servei, i contacti amb ells. Per tant, nosaltres haurem de gestionar i assegurar que sortim aquí, com a mínim, quan algun client del nostre producte o servei és de la nostra zona i que les fotos són adequades i que la ubicació està bé i veus aquí l'horari, per exemple, en aquest cas no està actualitzat. Pues, bueno, tota la informació que puguem posar per fer fàcil el client, doncs que, i per seduir-lo, fixeu-vos que aquest només té 3 ressenyes, 5 estrelles, home, si tingués doncs, 50 ressenyes, 5 estrelles seria millor, però a vegades et trobes amb empreses que tenen 3 ressenyes i són dolentes, però això genera una mala impressió. Bé, tot això s'ha de gestionar i bueno, senzillament, entrant aquí, hi ha una opció més avall que et dona opció a dir si ets el propietari de l'empresa i Google et facilita l'accés perquè tu puguis gestionar quina informació doncs, carregues en aquesta part perquè surti. ¿Vale? El que us deia, que això nosaltres, durant els últims anys i actualment, està funcionant molt bé, ¿vale? I especialment ens està funcionant molt bé en el món B2B. ¿Vale? En B2C també funciona, però la guerra és més dura, per dir-ho d'alguna manera. SEM és la publicitat en cercadors. No? És el Search Engine Marketing, que en diuen. Aquí, en definitiva, es tracta de vosaltres, per exemple, aquí, tornant a l'exemple anterior, veieu que aquí, a l'inici de la pàgina de búsqueda, surt anunci. Doncs, bueno, aquesta empresa, L.Loxham Hune, que és una multinacional, paga perquè quan algú posi Alquiler Grup Electrógeno surti el seu anunci el primer. Això t'incrementa les possibilitats de que la gent en cliqui pues, abans que aquest. Pues, escolta, a mi se'm manera la mirada aquí que diu anunci en negreta i grups electrógenos en negreta, se'm manera o aquí o se'm manera aquí i després ja miraré l'altre. ¿Vale? Aquests anuncis, bueno, es poden establir estratègies que ara us explicaré
de quin nivell d'estratègia es poden establir, perquè quan un usuari busca un producte o servei com el que oferim nosaltres, sortim nosaltres aquí i sortim de forma immediata, d'avui per demà. El seu, us deia, és una guerra de llarg termini. Jo puc publicar una web avui i trigar 2 mesos a que aparegui per tècnica SEO. En canvi, puc penjar una web avui, fer unes campanyes SEM i demà estic sortint. I això el que és que em genera trànsit a la web i jo aquest trànsit l'utilitzo sobretot per anar aprenent, que n'aprendré jo, però també puc aprendre els cercadors, quin comportament estan tenint els diferents usuaris quan arriben a les nostres webs. I el que us deia, i quines paraules clau de la nostra web estan funcionant millor a l'hora d'atendre o facilitar-nos contactes amb possibles o amb potencials clients. Vale? Doncs tornem aquí, al SEM. Escolta, què hem de fer per activar una campanya publicitària? Primer, hem de tenir clar quins productes o serveis volem promocionar. En el cas de l'exemple, dir, escolta, jo ofereixo lloguer de grups electrògens. Jo puc oferir doncs, des de biquinis, o puc oferir serveis d'assessorament fiscal per a empreses, o puc oferir doncs, maquinària per la fabricació doncs, de xocolata, no ho sé, el que vengui, o productes químics, o qualsevol cosa. Però hem de tenir clar, de dir, escolta, triem-ne un o dos i comencem a fer pràctiques. Segona cosa que hem de tenir clara, això on ho volem oferir. Escolta, això, aquest servei, si jo doncs, faig serveis d'assessorament financer, o millor dir, escolta, doncs, sí, nosaltres hem treballat, per exemple, amb una agència de traduccions petita. Dir, ostres, mira, a mi m'interessa Barcelona i 30 quilòmetres a la rodona, no m'interessa més enllà. O sí, també hem col·laborat amb gent que fa consultoria i s'està promocionant a les Illes Balears i la consultoria l'està fent en remot. ¿Vale? Bueno, però a quins mercats ens enfoquem? I a lo millor, pues, perquè tinc, jo què sé, és un mercat que estic apostant a nivell d'internacionalització amb estratègies tradicionals, fires, missions comercials i tal, o tinc un distribuïdor i vull fer una estratègia d'anuncis per tenir més presència allà i potenciar les vendes en aquell país. ¿Vale? Doncs bueno, hem de tenir. Vale, ja tinc el producte, ja sé que ho promocionaré en aquesta zona. La zona geogràfica pot ser des d'una ciutat a una província, a un punt concret i no sé quants quilòmetres a la rodona, o a un país, vale? Vale, pues, llavors, quan tinc clares les zones, ara el que us deia, de dir, tenim una eina que ens la dona Google per analitzar com els clients estan buscant el que jo vull vendre, el producte o servei que estic oferint. Aquesta eina, que està dintre de l'eina de Google Ads, vale? Es diu el que abans es deia el planificador de paraules clave. Veieu que aquí a l'esquerra posa idees per a paraules clave. Fixeu-vos, aquest exemple és d'una empresa que instal·len cobots, que són robots col·laboratius. Vale? Jo a l'eina aquesta li pregunto, jo li dic, mira, jo vull vendre robots col·laboratius. Vale? A quina ubicació? Veieu aquí? Ho vull vendre a Espanya. Vale? I ell em diu, mira, doncs a Espanya, robots col·laboratius, la gent ho està buscant d'aquesta manera, d'aquestes maneres. La llista és més llarga. Vale? Em diu, vale, robot col·laborativo, robòtica col·laborativa, robot col·laborativo precio, vale? Robot col·laborativo ADD, que és una marca, robot col·laboratiu Cuca, que és una altra marca. Vale? Ja m'està donant idees de diferents maneres de captar clients que estan buscant coses concretes relacionades amb el que jo veig. I, a part, em dona una idea de dir, escolta, mira, al mes, robots col·laboratius, a Espanya ho estan buscant 480 persones, ¿vale? I això, més o menys, compta que te n'aniràs a pagar pues, 0,54 euros per cada vegada que un client faci clic al teu anunci, ¿vale? Aquests preus, per experiència, us dic que sempre són més baixos que els que surten aquí, ¿vale? Nosaltres treballem amb empreses que estan pagant doncs, des de 5 cèntims al clic a doncs, 80, 1,10 euro, i fins i tot hi ha sectors que estan pagant els clics autèntiques barbaritats. Tu pagaràs més o menys, o estaràs disposat a pagar més o menys pel clic en funció del retorn que tinguis. Si tu veus que inverteixes 300 euros en publicitat al mes, o 100, o 50, o 5.000, però veus que això, els contactes que t'aporten, jo què sé, doncs un exemple real que us poso, una empresa que fa anys que treballem, s'estan gastant en publicitat 400 euros al mes, ¿vale? I els està portant entre 40 i 50 contactes interessants cada mes. Pues, escolta, aquesta empresa que fa productes industrials li resulta baratíssim. I per què no anem a més?
perquè actualment, com estem estructurats, tampoc hi ha més capacitat interna a nivell de comercial de gestionar més contactes. ¿Vale? Ja, amb el que estem generant, ja anem creixent al ritme interessant. ¿Vale? Llavors, bueno, s'ha de trobar aquest punt interessant, trobar una estratègia que funciona, i llavors, quan tenim una estratègia que funciona, ja anirem decidint quin pressupost hi anem assignant. Us poso un altre exemple d'una empresa que col·laborem, doncs, que instal·len aparells d'aires condicionats i calefaccions, s'està gastant uns 200 euros al mes. Bueno, doncs cada mes, el contacte amb 10, 12 clients per fer coses, i són clients que no coneixen. Bueno, doncs aquest senyor, 200 euros li resulta molt barat i està en un punt d'equilibri, ja fa temps que ho està fent així. Bueno, i és un autònom, és un instal·lador sol. Bueno, a cada empresa hi ha el seu punt d'equilibri. Vale? Aleshores, us deia, ja sé el producte i servei, ja sé el país, ja tinc una idea de com puc captar usuaris o què estan buscant els usuaris als cercadors, i llavors, bueno, doncs l'únic que has de fer és redactar un anunci amb un titular, un subtítol i un text, i aquest anunci, doncs, quan la gent cliqui, dir a quina web volen que vagi, quina pàgina web, ¿vale? O a quina pàgina d'internet volen que vagi. I en aquella pàgina jo haig de pensar, quan porti algú allà, què li ensenyaré i què voldré que faci. ¿Vale? Llavors, aquesta campanya s'assigna a un preu inicial per clic, i llavors el que fem és, primer generem trànsit, però potser dius, escolta, va, comencem amb 10 paraules. ¿Vale? D'aquestes 10 paraules rodem-ho un mes. ¿Vale? En un mes ja tenim, ¿vale?, 3.000 visites. Bueno, 3.000 visites. Què ha passat amb aquestes 3.000 visites? Doncs mira, aquestes han funcionat més bé, aquestes menys i tal. Bueno, doncs, llavors es va ajustant. ¿Vale? És molt important poder fer el seguiment, i això és un tema de configuració de la web, de dir que aquestes visites, quan arriben a la web, poder tenir traçabilitat de què passa. És a dir, pues, si tu dius, mira, 3.000 visites, m'han suposat, doncs, 20 contactes, dels quals 10 han sigut correu electrònic, 5 han sigut formularis de contacte, i no sé quants han descarregat un catàleg. Vale, i llavors fer el seguiment en el món real, de dir, bueno, d'aquests correus electrònics i d'aquests formularis, quants n'hi havia d'interessants, quants han generat una oferta, quants han generat un contacte interessant amb un potencial client que avui no ens comprarà o demà sí, vale? I a partir d'aquí anar replantejant l'estratègia i anar-ho ajustant. Vale? Que això és de dir, bueno, en definitiva, no aturar mai el bucle de faig coses i penso coses noves, les provo, les executo, analitzo què passa i després les vaig millorant. ¿Vale? Pues aquest és l'exemple de robots col·laboratius, però dius, escolta, robots col·laboratius, robots col·laboratius a Espanya, una solució inteligente per a que aguanten més sempre el treball, no sé què. ¿Vale? Fixeu-vos que aquí, amb aquesta empresa, que la web és WeCobots, vam sortir els primers, i aquests que són els tercers, Universal Robots, és una multinacional fabricant, i aquests són instal·ladors locals d'aquí de la zona. ¿Vale? Pues jo puc sortir de forma molt ràpida. Vale? O això és un altre exemple d'un agent, que és un servei tècnic oficial d'aquest producte, i llavors pues, bueno, poses l'anunci, quan algú busca junior servei tècnic, en aquest cas tenim l'anunci, però en aquest cas, com que vam fer una web específica, fixeu-vos que aquí ja surt per SEO, per posicionament orgànic normal. Aquesta web és seva, vale? I aquesta, el junior.com, és la web del fabricant, vale? que és americà. Vale? Però bueno, nosaltres tenim aquesta web aquí a Espanya i ens porta clients. Vale? El que us he comentat, l'altra cosa és de dir, quan ja sabem els mercats que volem atacar, doncs hem d'estudiar en aquells mercats, si hi ha e-commerce potents que amb els quals puguem parlar perquè ens obrin o ens actuïn com a distribuïdors online, o si hi ha marketplaces on hi hem de tenir presència perquè el sector acudeix allà a buscar professionals. Us posava abans l'exemple de l'agència de traductors. Pues, bueno, hi ha un col·legi de traductors a Catalunya que en aquesta empresa que us deia que havíem treballat, doncs, li portava molts contactes, perquè la gent, quan no tenia traductor i buscava algú, arribava a la web del col·legi i te deia traductors a Terrassa, i li sortia una llista amb un link a la seva web. Bueno, pues, tenir ben actualitzada aquella informació en el col·legi de traductors era molt important, perquè allò ens portava vendes cada mes. Bueno, pues, cada sector s'ha de mirar a quines webs s'hi ha de ser present. També tingueu en compte que quan tenim una web, si tenim ben activada l'eina d'analítica del trànsit de la web, que és el Google Analytics, nosaltres també tindrem informació de quins
quines webs externes ens estan generant contactes. Vull dir que allà a vegades veurem de dir, ostres, aquesta web ens porta algun contacte al mes, igual val la pena doncs, fer alguna cosa més o posar-hi més contingut, o per exemple, de dir, ostres, mira, és un distribuïdor, doncs per què no li dic a tots els distribuïdors que facin una pàgina o m'enllacin a la meva web, o a vegades empreses que fan productes científics. Home, si hi ha universitats que t'enllacen quan parlen del seu producte, doncs això també t'ajuda i et porta visites. Bé, doncs això s'ha de treballar. Però aquí us deia, de dir, tipus de marketplace, això que us deia, catàlegs d'empreses, catàlegs sectorials, borses de professionals, hi ha mil coses. Vale? Això és un exemple d'una empresa que està aquí a Celrà, per el que es deia comerç electrònic. Aquest senyor va començar evolucionant una botiga d'esports del seu pare, ara distribueix online marques de productes d'esport des de córrer, submarinisme, bicicleta, trekking, motos, el que vulgueu, i aquesta empresa doncs, l'any 2019 va facturar 130 milions d'euros. Vale? Si jo fabrico articles pel món esportiu i vull vendre a Espanya i els voltants, doncs, home, m'haig de plantejar si puc parlar amb aquesta empresa, perquè, en definitiva, aquest senyor és un distribuïdor. Vale? Pues si soc del sector i no conec aquest portal, pues m'estic perdent, com a mínim, m'estic perdent una oportunitat, o com a mínim no estic tenint en compte que la competència pot estar aquí. Vale? I que aquí hi ha molta gent que és molt esportista que aquest portal el coneix. Ja us dic, és un exemple d'aquí de Celrà, i té pocs anys aquest portal. Vale? O aquesta web, que veieu que doncs, és molt del montón, per no dir que és bastant lletxota, doncs, bueno, abans us parlava de piscines, aquest senyor que està a la Moraleja, Madrid, doncs, una empresa que col·laborem, que fan articles per piscines, doncs li compra 300.000 euros de productes a l'any amb articles de piscines. Per exemple, aquestes cascades i aquestes escaleres les fa el nostre client, aquestes barandilles. L'any passat va fer una comanda de 600 barandilles. Pues, ostres, aquest senyor ja és un distribuïdor i era senzillament una botiga que en un moment donat, fa molts anys, va dir, oi, vull muntar una tienda online. Bueno, pues, si jo estic en el món de les piscines, haig de saber, ni que sigui per tenir controlat com està funcionant el canal, quantes empreses com aquestes hi han als mercats on treballo. Vale? O aquest, que és una multinacional que s'han especialitzat en posicionar portals a tot el món amb el tema de recanvis de manteniment industrial. Connectors, fixeu-vos aquí, automatització, control, connectors, plaques, desenvolupament, aquí trobaràs de tot. Bateries, testes, relés... I aquests van començar molt petits, s'han posicionat a tot el món i són superpotents. Bueno, doncs, depèn del producte que vegis, amb aquesta gent doncs, potser hauries de parlar aviam quina oportunitat hi ha de posicionar el teu producte aquí. Més enllà del que seria doncs, un propi Amazon, de dir, en el món B2C. Aquí us he posat exemples que no són tan coneguts, però dir, bueno, qui està venent oferint el meu producte o servei online, com s'hi parla, hi haig de parlar, no hi haig de parlar, quina estratègia haig de seguir. Vale. Una mica per tancar aquest bloc, senzillament us deixo doncs unes quantes preguntes que fem a les empreses, de dir, escolta, la pàgina web i a nivell de SEO i SEM, de dir, els potencials clients quan busquen el nostre producte o servei ens troben i la meva web té un nivell interessant de visites. Penseu que jo a vegades he parlat amb empreses que facturen milions d'euros i diuen, quantes visites tens a la web? Diu, home, doncs 5.000. 5.000 al mes? Diu, no, 5.000 a l'any. Ostres, 5.000 a l'any, per una empresa que facturi 25 milions d'euros, doncs tenim un problema molt gruixut, no? De dir, doncs, bueno, quantes visites tinc? Molta gent ni ho sap. Vale? I sobretot, després també aquestes visites... Si em genera contacte, si aquests contactes són de clients potencials, si són interessants o no. Vale. Segon bloc que hem comentat també, tot el tema del e-commerce i els marketplaces, doncs si els tinc identificats en els diferents sectors, quins operadors són, si alguns potencialment interessants pel meu producte o servei, si sóc present o no, si la competència hi és present o no, i també, per què no, que a vegades té sentit plantejar-se la possibilitat de tenir
un e-commerce propi, tenint en compte que tot això és un món a part o és un negoci nou. I finalment, que ara en parlarem una mica, bastant centrat, com us dèiem, el tema de LinkedIn, tot el tema de xarxes socials, doncs, saber si som proactius fent recerca de contactes de potencials clients i intentar establir algun tipus de relació de valor amb ells, i si també les utilitzo per visibilitzar i posicionar la meva marca dintre del que és l'audiència dels meus usuaris, dels meus clients, dels meus prescriptors o dels meus compradors / distribuïdors. Vale. I això, en definitiva, també es tracta d'un joc de volum. Us deia, això són algunes preguntes que nosaltres fem a les empreses, però de dir, escolta, aquí dic del 1.000 al 2%. A nivell de la web tenim més de 1.000 visites mensuals, o tenim més de 1.000 seguidors a les xarxes socials, o tenim més de 1.000 perfils de possibles clients identificats a LinkedIn, i estem fent comunicacions i activitats de contacte amb potencials clients, i aquestes són fructíferes, perquè tampoc es tracta només de publicar contingut o de tenir audiència, sinó es tracta de que la interacció o el nivell de conversió, entenent conversió com informació de contacte o sol·licituds d'oferta que tinguem aquests clients, doncs em resulta interessant. Com us deia, és un joc de volum, però si jo tinc 1.000 visites al mes, genero 1.000 impactes en 3 xarxes socials, ja parlo de 4.000, i tinc una efectivitat d'un 2%, i de cada 1.000 impactes, un 2% em genera algun tipus de contacte, per cada 1.000 impactes podria tenir 20 possibles interessos, que evidentment després s'ha de treballar. I si això ho faig recurrentment cada mes, això és una feina que va fent efecte bola de neu, i amb temps de treballar-ho obtens resultats interessants, amb un avantatge que això, quan tens una estratègia que funciona, aquella estratègia sovint agafa una velocitat de creuer, i és com tenir un aparador obert 24 hores al dia que t'està funcionant de forma sense massa necessitat d'implicació de recursos o persones directament, i tu et pots dedicar a anar dissenyant altres estratègies guanyadores per a altres productes, per a altres serveis o per a altres mercats. D'acord? Fins aquí. Sé que vaig molt ràpid, però una mica el tancament d'aquest primer bloc amb les pinzellades d'aquestes palanques que nosaltres a nivell d'internacionalització proposem revisar a les empreses. No sé si teniu fins aquest punt alguna pregunta, algun comentari. Doncs, si no hi ha cap qüestió, entrem una mica a la segona part i us faig també una mica de pinzelladeta d'una eina que a nivell internacional, sobretot, això us deia, és a dir, nosaltres això hem trobat molta aplicació en el camp de sector B2B, d'empreses que es volen internacionalitzar, tant a nivell de productes o serveis, però que, diguem, el seu potencial comprador o usuari són persones que tenen algun tipus de càrrec o responsabilitat amb una empresa d'un determinat perfil. D'acord? Llavors, dintre del que és l'enfocament B2B, de dir B2B, business to business, negoci entre empreses. De xarxes socials, evidentment, n'hi ha moltes. Les xarxes socials, com tot, treballar-les bé requereix un esforç i un aprenentatge. Potencial en tenen totes, però sovint, i en el cas de la Cambra nosaltres ens movem molt en el món de la PIME, nosaltres tenim una capacitat i uns recursos limitats. Aleshores, per optimitzar aquests recursos, ens veiem obligats a prioritzar i prioritzarem en allò que ens pugui donar un retorn més a curt termini. Jo no us estic dient, i evidentment nosaltres també ho recomanem en funció del cas. Escolta, jo no et dic que no tinguis un Instagram, que no tinguis una estratègia de donar a conèixer i posicionar-te entre els teus usuaris o els teus clients, què estàs fent, quines novetats tens, quines coses estàs celebrant, però en aquesta xerrada estem parlant de captar clients. Llavors, des de fa uns anys, nosaltres el que ens ha funcionat molt bé és tibar de la xarxa social LinkedIn, i també el que diem a les empreses, dir, escolta, xarxes socials, quan et diuen quina és la que funciona millor, és a dir, quina és la que domines més o quina és la que t'està donant més retorn, perquè nosaltres hem vist funcionar amb diferents sectors estratègies guanyadores amb Twitter o amb Instagram o amb Pinterest o amb Facebook o fins i tot amb WhatsApp, però això ha sigut conseqüència que la persona que ho ha fet
doncs aquella xarxa la dominava molt, la sabia treballar molt bé, tenia molt bona audiència i ha trobat la fórmula doncs, per utilitzar aquesta eina per arribar als seus potencials clients. No hi ha una fórmula màgica ni un full de ruta. S'ha d'analitzar cas per cas. ¿Vale? Però, aviam, val més estar amb una o dues molt bé que no intentar estar totes i tenir pues, un resultat pobre amb totes. ¿Vale? I moltes vegades ens trobem això, que hi ha empreses que tenen perfils de totes les xarxes socials, però que li està donant retorn. Llavors, val més tenir-ne un i que et doni retorn i anar aprenent i llavors anar dotant de recursos per anar obrint més canals, que no intentar dispersar molt i no tenir un retorn que et permeti això, generar aquest cercle viciós per anar invertint i anar destinant més recursos als canals digitals. Sota el nostre punt de vista i enfocat al B2B, i per una empresa que no hagi fet o hagi fet molt, molt poca cosa. A nosaltres, de cara a obtenir resultats ràpids, en la majoria dels casos, LinkedIn, posat a la mà de la xarxa comercial, és una eina que de forma molt immediata ens proporciona informació de potencials clients del nostre producte o servei o ens permet captar audiència o entrar en contacte amb audiència del nostre sector. D'acord? De LinkedIn. Bueno, suposo que ho teniu. Ara ja devem estar més a prop dels 700 milions que dels 675 milions. A Espanya actualment ja estàvem per sobre els 13 milions de perfils registrats. Vull dir, això que ens diu ja a nivell mundial i especialment dels mercats doncs, més madurs, més consolidats, hi ha una massa crítica molt interessant de perfils professionals registrats, que també us haig de dir, la majoria d'aquests perfils són d'empreses doncs, ja amb una certa estructura o dimensió, tot i que trobes de tot, trobes des de freelance a gent de multinacionals, però està molt més implantat, per exemple, en multinacionals que en el món dels freelance. I també està més implantat en alguns països que en uns altres, en funció de la cultura i el nivell de maduresa d'evolució o trajectòria de la xarxa social a cada país. ¿Vale? D'aquests 675, en el moment que vaig treure aquestes dades, això és informació facilitada per LinkedIn, 170 milions corresponen als directius o persones amb capacitat de decisió dintre de les seves empreses, són persones d'alta responsabilitat i amb capacitat de decisió, amb poder de decisió, d'acord? I que això és la part interessant que ens obre, que avui farem una miradeta, ens dona eines per buscar i segmentar, vale? O sigui, de dir, li podem dir, a mi m'interessa doncs, saber o identificar empreses en aquest país, d'aquest sector, d'aquesta dimensió, vale? Ens dona eines per buscar i a partir d'aquí llavors identificarem potencials o contactes de potencials clients amb nom i cognoms que estan dintre d'aquestes empreses. D'acord? Vale. En general, però enfocat en xarxes socials, el plantejament que nosaltres recomanem o el que doncs, humilment ens ha funcionat millor. En primer lloc, doncs, centrar-se molt en captar audiències. I això vol dir també tenir molt clar quin és el nostre target, de dir, escolta, quin mercat i quin perfil de client és el que vaig jo buscar, perquè a partir d'aquesta informació doncs, bueno, podré analitzar per on s'està movent aquest potencial client o aquest potencial per perfil d'empreses, vale? I llavors fer estratègies. Estratègies no només amb LinkedIn, potser també amb altres xarxes socials i fins i tot també, com us deia abans, amb tema de publicitat a internet. Però, bueno, tornant al tema de LinkedIn, si jo tinc clar aquest target, el Sales Navigator, el que em donarà són eines per localitzar empreses d'aquest perfil. Que també us dic que en la majoria de casos ens en sortim, en alguns casos costa identificar aquests sectors amb les eines que ens donen. ¿Vale? Quan jo ja tinc treballada o tinc consolidada un volum d'audiència interessant, abans el que us deia, dir, escolta, jo ja quan tinc 2.000 visites al mes o quan ja tinc, doncs, no ho sé, entre tres persones de la nostra empresa doncs ja tenim 4.000 contactes amb una xarxa social, doncs home, ja val la pena que hi dediquem estonetes o esforços a generar contingut interessant per aquesta audiència, vale?
I aquest contingut, bueno, el compartim, i el compartim per, una, tenir visibilitat i, dues, intentar generar interacció o possibilitat d'establir algun vincle o relació comercial amb aquestes persones. Però, com a mínim, que tinguin present que la nostra solució o el nostre servei existeix al mercat. Si hem fet bé la feina de capitalitzar l'audiència dels targets adequats, si el meu producte s'adreça a responsables de laboratori perquè ven fungibles de laboratori i jo en el meu perfil tinc 500 responsables de laboratori de diferents empreses del món, quan jo tinc una novetat o quan tinc algun avenç tecnològic, si ho publico, és possible que bastanta d'aquesta gent em vegi i em pugui tenir present. I pot ser probable que algun d'aquests, si no aquesta vegada, en una ocasió futura, contacti amb nosaltres perquè té interès amb el que estic comunicant. D'acord? També és una eina per fidelitzar i mantenir viu el vincle amb la nostra audiència, amb els potencials clients. En el moment en què, i ara posant com a exemple LinkedIn, jo tinc un conjunt de seguidors o un conjunt d'empreses que estic seguint, o un conjunt de perfils que estic seguint, aquesta eina em dona pretextes per contactar o mantenir viu el vincle. Des de dir, ostres, mira, és el seu aniversari, aprofito i el felicito, i potser el felicito per LinkedIn, o millor de dir, perquè hi ha confiança, li faig una trucada, o perquè presenta una novetat, o perquè, mira, ahir vaig fer un comentari amb una empresa que inauguren una nau nova i el propietari està content i ho comparteix. Doncs deia, ostres, mira, jo no fa temps que no pensava en aquesta persona, penso i aprofito per fer un contacte. Doncs bé, això són petites cosetes que també mantenen viva la flama i ajuden a fidelitzar. I també ens serveix, com us deia abans, de dir per estar atents, per un cantó, escoltar i estar atents a el que els nostres potencials clients els hi preocupa o de què estan parlant, perquè potser a vegades fins i tot parlen que tenen una necessitat que nosaltres podem cobrir. I també per escoltar què està fent la competència. De dir, ostres, mira, han llançat un producte nou amb això, o estan dient que l'any que ve es trauran no sé quina certificació, o aquesta persona deixa l'empresa i se'n va amb una altra. D'acord? Que també a vegades això ens ha passat, de dir, jo potser m'interessa entrar en una empresa on el responsable de compres, amb la persona que haig de contactar per establir relacions comercials, és una persona X que no li ha agradat o no li ha interessat la meva proposta, i aquesta persona, a mi LinkedIn em notifica que canvia d'empresa, a mi se'm torna a obrir la porta en aquell client de tornar a proposar amb una persona nova l'oportunitat de col·laborar comercialment. Perquè hi haurà una persona nova que potser té un altre criteri. Totes aquestes cosetes, l'equip comercial dona armes o dona, com us deia, pretextes o excuses o informació per ser més proactius a l'hora de fer acció comercial per intentar consolidar alguna relació de negocis. Aquí us deixo un mapa ara, ja si de cas ja us en farem arribar de més actualitzat. Això és només perquè tingueu a nivell del món, dels principals països, quin nivell de penetració té LinkedIn. Però com veieu, avui dia a tots els països ara hi ha una massa crítica de contactes interessants. Evidentment, entre Estats Units i Canadà té molta penetració, però fixeu-vos que a Europa ja estem parlant de més de 200 milions d'usuaris registrats. I així, amb aquesta informació teniu una mica de mapa de com està implantat LinkedIn al món. A veure, una mica passada de puntetes. Això és informació de LinkedIn. LinkedIn el que ens diu és de dir, escolta, jo he concebut la meva eina perquè ens serveixi per assolir aquests objectius. Assolir, aconseguir nous clients, fer més curt i més eficient el cicle de vendes, protegir la base de dades de clients, fidelització, capitalitzar informació sobre ells i fomentar la venda creuada o el desenvolupament de negoci amb els clients existents. I per fer-ho amb la nostra eina, ell ens recomana seguir aquests següents quatre passos.
que són, en primer lloc, de dir, home, tingues presència, tingues una marca digital dintre de la xarxa, que això en definitiva és tingues un perfil doncs, ben complimentat, atractiu, que descrigui bé el que ofereixis i, a ser possible, doncs, amb un nombre interessant de seguidors i que siguis capaç de generar contingut interessant, vale? Que és el punt 2, sigui relevant i comparteix, de dir, escolta, genera contingut que sigui interessant per a la teva audiència, això vol dir que l'audiència doncs, el comparteixi, faci likes i que tinguis una audiència doncs, interessant. I després ves al pas 3, de dir, escolta, sigues proactiu i busca potencials clients, que aquí és on entra el LinkedIn Sales Navigator, que és aquesta eina que us dic que té LinkedIn, que és de pagament, però que després al final us deixaré informació sobre els preus, però que ens permet segmentar amb clients i al final, doncs, bueno, en definitiva, aquí comença també la funció comercial del que és l'art de vendre, de dir, escolta, construïm relacions comercials, intenta establir-li un vincle, detectar l'interès, despertar l'interès i a partir d'aquí bueno, intentar fer negocis amb aquest contacte que has fet. Això us ho deixo a nivell de checklist, vale? Perquè això són els passos que LinkedIn recomana seguir per tenir un perfil ben actualitzat. És a dir, escolta, tingues pues, una adreça URL personalitzada, que tinguis unes bones fotos, que el titular descrigui doncs, bé el que estàs oferint i ho puguis detallar i després que generis contingut. Això us ho deixo a nivell de checklist, vale? Al final de la sessió també us deixaré el nostre contacte. Qualsevol dubte que tingueu, doncs estem a la vostra disposició. I després aquí, que la presentació us la farem arribar en PDF, trobareu el link d'una eina que té LinkedIn per puntuar en quin nivell el teu perfil està correctament complimentat. Vale? Ell té una eina que et qualifica el teu perfil, li posa una nota, vale? Entre el 0 i el 100, i et diu... Veieu que aquí surten unes franges de colors, et diu quines coses hauries de potenciar més per millorar aquest perfil. Aquí trobareu l'enllaç en aquesta eina, que és el que se'n diu el Social Selling Index, i aquesta eina us sortirà una nota. Vale? Llavors LinkedIn diu, escolta, per sota de 40 vol dir que el teu perfil doncs, no està ben complimentat, que això vol dir que no heu seguit els passos que us deien la transparència anterior. Entre 60 i 80 ja és correcte, és l'habitual, tenir un bon perfil, i més de 80 ja és molt complicat. Vale? Això us ho deixo com a eina per si després de la sessió doncs ho podeu treballar. D'acord? Aleshores, ara entrem a fer una pinzellada també de l'eina de segmentació. Els que estigueu a LinkedIn sabeu que LinkedIn té una part que ens permet fer cerca gratuïta amb alguns filtres, vale? Pues que podem filtrar doncs per empreses actuals que està, o per sector, o per ubicacions, però després ens ofereix una eina de pagament que ens dona capacitats d'accés addicional, i m'explicaré. Aquí, a la part esquerra, en clar, teniu els filtres que diu búsqueda bàsica, que ens dona el LinkedIn gratuït, vale? I que són aquests. I aquí a la dreta, a la part blava, tots aquests són els filtres que ens dona o les opcions que ens dona l'eina de pagament que ara us explicaré. Vale? I després, el que és més important, el LinkedIn gratuït, nosaltres veiem la xarxa que tenim a 3 graus de distància. És a dir, si jo veuré les persones que... Si jo tinc contacte amb una persona, la tinc a una distància. Les persones d'aquest contacte que jo tinc a una distància, que són contactes seus i no són contactes meus, els tinc a 2 de distància. Doncs jo veig els que tinc fins a 3 de distància. No veig més. Jo veig la xarxa que tinc dintre d'aquest cercle. 3 punts de contacte. Quan entrem a buscar amb el Sales Navigator, nosaltres veiem tot l'univers de LinkedIn. Vale? Això us ho dic perquè si vosaltres, per exemple, teniu un perfil i el teniu ubicat a Barcelona i província, doncs tindreu molts contactes aquí, però potser a Pakistan, com que no teniu gent a 3 de distància, doncs veieu una part molt limitada dels possibles contactes que hi ha o de la gent que té perfil enregistrat a LinkedIn en aquest país. D'acord? Això és un fet molt, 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 molt important. Vale? Llavors, el Sales Navigator ens deixa buscar segmentant perfils d'empresa i perfils d'usuari.
crear llistes de diferents perfils, activar alertes d'aquestes llistes, doncs dir, escolta, cada cop que passi alguna cosa amb algun perfil que tinguem una llista, notifica'm, i té una aplicació pel mòbil que et permet, doncs de forma molt àgil i gens feixuga, anar fent el seguiment d'aquestes alertes, de lo que està passant, vale? Evidentment, ens permet establir contacte amb potencials clients o gent que ens pot semblar que pot encaixar com a client. Podem construir una xarxa d'equip de vendes, és a dir, si això del team link és, si jo a l'equip de vendes tinc tres persones i les poso a treballar juntes amb el Sales Navigator, tots els contactes que tenen aquestes tres persones, és com si tots els tinguessin a una distància, és com si fossin tots contactes de cadascun d'ells. És a dir, si un comercial en té 100, l'altre en té 100 i l'altre en té 100, serà com si tots ja tinguessin els 300 contactes junts. Vale? I això ajuda a disparar també la visibilitat de les publicacions i de les accions que fas a LinkedIn. Vale? Té una eina també per quan difonem un post que puguem tenir traçabilitat de qui ho ha obert, a quina hora ho ha obert i quin dia i quants segons ha estat obrint aquella publicació. Això ens serveix perquè si fem una publicació que la visualitzen, doncs, 100 persones i sabem que 3 l'han obert, doncs primer intentarem fer un contacte amb aquestes 3 persones que són els que li ha despertat l'interès. Vale? Està donant cada cop més eines per connectar-ho amb el CRM que tingueu a la vostra organització, amb el software de CRM, de forma que quan tu fas un contacte aquesta informació ja s'actualitza automàticament en el teu sistema informàtic i, bueno, el que us deia, ens dona eines, doncs, per cuidar la relació i fidelitzar el nostre client a l'hora que ens permet, si els integrem en una llista concreta, estar al cas del que li passa a la competència. Perquè jo puc col·leccionar perfils de la competència amb una llista, creo una llista, ara veurem, una mica per sobre, perquè es fa una idea de com és l'eina i veureu que és una eina molt, a priori, és molt simple de fer funcionar. Em crea una llista de contactes de la competència, que aquests contactes jo puc habilitar que no tinguin present, que els estic seguint, perquè no els tinc agregats com a contacte, però em notificarà de tot el que aquells perfils publiquin com a novetat. Vale? I, bueno, i després em donarà eines per fer més eficient l'acció comercial. El que us comentava abans de la sessió, ara que estem parlant d'internacionalització, deia, home, si jo abans de fer un viatge a un país ja he tingut eines per establir un contacte previ amb X persones i ja sé d'aquestes X persones, doncs, com percentatge doncs serà ja potencial i un percentatge ja ho hem descartat, doncs quan vagi viatjant només aniré a veure les persones que hi ha un potencial de fer negocis. Vale? Ara entraré un momentet a el que és l'eina. Vale? Què és això? Suposo que veieu la pantalla. Això és l'eina del LinkedIn Sales Navigator. Vale? Aquesta eina, com us deia, aquí què ens deixa fer? En primer lloc, pues, bueno, ens deixa fer cerca per múltiples filtres, vale? com us deia abans. Per posar un exemple, fixeu-vos que aquí doncs, em deixa filtrar per ubicació. Pues, no sé, puc buscar empreses de Pakistan. Vale? Em deixa filtrar doncs, per exemple, per nombre de treballadors que té l'empresa. Pues, dic, escolta, jo veia empreses de Pakistan que tinguin entre 11 i 50, entre 50 i 200, entre 200 i 500, i 500, o sigui, entre 11 i 1.000 treballadors, empreses de Pakistan. Vale? I aquí m'està dient, mira, Pakistan, perfils de persones que estan amb empreses d'entre 11 i 1.000 treballadors, en tinc 670.000. Vale. 670.000 encara són masses perquè me'ls pugui mirar. Ho hauré d'acotar una mica més. De dir, escolta, quina indústria m'interessa? Doncs mira, posem el cas que m'interessa jo, doncs, farmacèutica, manufactura, indústria farmacèutica. Vale? Mira, aquí tinc, a Pakistan, em surten 16.000 persones d'empreses entre 100 i 1.000 treballadors que estan a la indústria farmacèutica. Vale? I aquí jo, per exemple, podria afegir paraules lliures o podria buscar... Imagineu-vos que m'interessa, doncs, no ho sé,
indústria farmacèutica que faci temes de cuidado bucal. Pues poso oral, no sé si sortirà alguna cosa, estic improvisant. Oral care. Pues mira, em surten a 29 persones que dintre del seu perfil apareix el oral care, National Sales Manager en Sales Manager Specialty Care. ¿Vale? Aquest surt oral i surt care. ¿Vale? Aquests perfils jo me'ls podria mirar i és molt probable que hi trobés algú que és d'una unitat de negoci d'oral care d'aquesta indústria farmacèutica. ¿Vale? Però també podria buscar dintre d'aquí pel càrrec o per la funció. ¿Vale? Pues no sé, aquí a la funció... Si jo li dic aquí funció, li puc dir pues, jo què sé, finances, enginyeria, compres, ja, vaig a buscar per càrrec, de dir procurement, ja si em surt alguna, director of procurement. Vale, aquí no me'n surt cap. Vale, jefe d'abasteciment. Bueno, ho hauria de buscar. Bueno, però aquí podeu seleccionar per càrrec o per funció. Vale? Si aquí poso compres, veus? De gent de compres d'indústria farmacèutica de Pakistan, d'empresa d'entre 11.000 treballadors, tinc el contacte de 200 persones. Vale? Amb aquesta informació, l'equip comercial què pot començar a fer? Primer, ja veiem nom d'empreses, vale? Que tenen una certa dimensió. I segon, tenim persones de contacte, que després, a partir d'aquí, doncs, bueno, el que podem fer, veieu que aquí diu guardar, jo amb aquesta gent, a base d'anar-me inspeccionant el perfil, me'ls podria guardar, veieu que aquí diu llistes, em podria crear una llista i me'ls podria guardar en una llista. I llavors, amb aquesta llista, fer coses. I aquestes coses pot ser convidar-los a connectar, fer-los algun oferiment, de dir, escolta, mira, veig que ets el de compres, soc una empresa del sector, que tinc aquesta novetat, que no sé què, que m'he mirat la vostra web i potser us podem donar aquesta solució. Aquí ja comença la funció comercial d'aproximació amb aquest possible client. ¿Vale? Aquestes llistes, fixeu-se, jo aquí tinc guardades una sèrie de llistes de cerques que hem fet, ¿vale? I d'aquestes llistes, llavors, pues, bueno, aquí és, escolta'm, això és, per exemple, restaurants i hotels a la zona de Girona. ¿Vale? Pues mira, aquesta és una cerca que vam fer. Aquí tens directors d'hotels i restaurants d'aquesta zona. ¿Vale? Però, per exemple, fabricants d'implants i pròtesis. ¿Vale? Pues tinc aquesta llista. Fixeu-vos que aquí surt una cosa que és molt interessant, ¿vale? Que és, bueno, aquí em surt el número de possibles clients. ¿Vale? El que us anava a dir, està en un altre lloc. Això són llistes de clients que jo m'he anat guardant, però després jo també puc guardar cerques que he fet, ¿vale? I que em funcionen. ¿Vale? Fixeu-vos, aquí hi ha una cerca d'oral care, però, per exemple, aquí hi ha una cerca d'empreses de manteniment industrial, responsables de manteniment industrial. Veieu que aquí em diu 746 nous? Aquí m'està dient que des de la darrera vegada que jo vaig entrar en aquesta cerca, han aparegut 746 nous perfils que responen o compleixen els criteris d'aquesta cerca. ¿Vale? Llavors, aquí, la gent de l'equip comercial, bueno, doncs podria venir i aquests perfils, doncs tornar-los a pentinar, aviam si en troba algun d'interessant. ¿Vale? Això, fixeu-vos, aquesta cerca és gent d'aquestes indústries, ¿vale? Que siguin càrrecs relacionats amb el manteniment industrial d'empreses, doncs, entre 200 i 10.000 treballadors. ¿Vale? Sé que vaig molt ràpid. Tenim el temps una mica apretat, però la idea avui és només que us quedeu amb el concepte. Insisteixo, si hi ha alguna pregunta, doncs m'interrompiu. Bueno, com us deia, heu vist, aquesta eina ens permet de forma bastant industrial doncs treure contactes. A partir d'aquí, doncs, bueno, ja entra la feina de relació i interacció humana, és a dir, com trenco el gel amb aquesta persona, com m'introdueixo, em presento, què li presento, com capto la seva atenció, com el sorprenc, ¿vale? Com el convido a fer alguna cosa. ¿Vale?
Bueno, això és el de l'Smart Link que us deia. Quan jo el tinc com a contacte, si faig publicacions, jo tinc un, em dona aquesta... El Sales Navigator m'habilita una eina perquè jo pugui doncs, fer el seguiment de qui està obrint les meves publicacions. ¿Vale? I també ho puc connectar en el CRM. En aquesta transparència us dono informació sobre els preus. ¿Vale? El Sales Navigator, per treballar individualment, doncs, costa 74 euros al mes, que això ho podeu veure car o barat, però per empreses doncs, que estan habituades a fer una prospectiva internacional de contactes i saben el cost que té o l'esforç que requereix trobar contactes internacionals, doncs aquest preu el troben realment barat. I també aquí us deixo informació, també a nivell de comentari, que sapigueu que hi ha eines per després, quan tinc aquestes llistes de contacte, que t'automatitzi tota la part del procés de convidar-los com a perfil i et fa el seguiment de qui t'ha acceptat, qui no. Això ho fa a nivell de automàtic, com un robot. Vale? Això, de moment, són eines que hi ha i que, en principi, LinkedIn no les ha penalitzat. El que ha restringit és el nombre de contactes que tu diàriament pots convidar o integrar. Vale. I com a cloenda, pues, repetir el que us deia, de dir, bueno, pues, tota aquesta part tant de LinkedIn com de canals digitals que hem vist, ja sigui marketplaces, ja sigui publicitat d'internet, ja sigui la pròpia web, doncs ens serveix per tenir clar quin target anem a pactar, establir estratègies per portar audiència cap a les nostres pàgines, siguin perfils de xarxes socials, sigui la web, tenir un recull d'audiència capitalitzada i llavors generar contacte i relacions amb aquesta audiència i no perdre el contacte amb els clients que ja tenim. ¿Vale? I com tot, a partir d'aquí, pues, bueno, tenir uns objectius clar, un pla d'acció amb recursos responsables, terminis i objectius i seguir un bucle de millora contínua i anar fent un pas cada dia. Abans de tancar, comentar-vos que recentment des de la cambra hem habilitat un nou servei, que és un punt d'informació, és una oficina d'orientació dintre de la xarxa Acelera Pyme, és una xarxa de punts que ha desplegat el Ministeri a nivell de tot Espanya, on oferim per a empreses doncs, assessorament gratuït, una diagnosi per identificar quines oportunitats de digitalització teniu a dintre de les vostres empreses o negocis i també doncs, posar sobre la taula possibles vies de millora doncs, de l'eficiència del vostre negoci, tant com el que hem parlat avui a nivell comercial, com a nivell productiu, de logística, de procurement, de gestió interna, del que sigui. Vale? Vull dir que des de la cambra, en aquest sentit, estem a la disposició per donar-vos un cop de mà en tots aquests temes de digitalització. En una hora i mitja sé que us he condensat molt contingut. Hem arribat a l'hora i mitja. Aquí teniu les meves dades de contacte. Tenim uns minutets per si voleu plantejar alguna pregunta o algun dubte. I estic a la vostra disposició. Gràcies per la paciència. Ningú s'anima a trencar el gel? Josep, jo tinc una pregunta. Sí. És que nosaltres ara mateix solament fem contractes de pràctiques de mobilitat d'alumnes sí. De 3 mesos o coses així. ¿Vale? Tenim partners fora d'Espanya que ens acullen els alumnes. Però en aquests pròxims anys començarem a implantar el tema del dual, el dual de mobilitat d'Erasmus. I com hauríem d'enfocar la cerca d'empreses que puguin col·laborar amb nosaltres Mira, des d'una institució acadèmica? En el cas vostre, bueno, a part d'això, en col·laboració amb la Cambra i el Consell de l'FP, havíem muntat una xarxa d'institucions internacionals que ens facilitessin el contacte entre centres educatius i empreses.
que hi ha un canal és tenir contactes en aquell país amb institucions que aglutinin empreses, però ara això últim que t'he explicat, per exemple, el col·lectiu de recursos humans dintre del que és el LinkedIn Sales Navigator està molt, molt identificat. Llavors, de dir, si vosaltres teniu clar quins sectors d'empreses us interessen o quin perfil d'empreses, aquí trobaríeu milers de responsables de recursos humans que els hi podria interessar el fet de conèixer que sou un centre que ofereix personal qualificat en un àmbit concret, que està disposat a fer estades internacionals. Això seria una via. Això seria una possible via de prospectiva d'empreses. ¿Vale? Més enllà de dir el que et deia, de canals tradicionals com t'hi va de xarxes internacionals que el propi Consell o la Generalitat té. Però aquí, si tu, per exemple, de dir, escolta, això que et deia, imagina que identifiques 100 responsables de comerç internacional i tu montes per un missatge més o més estandarditzat, escolta, som un centre proper a Barcelona que forma personal qualificat a això, que està disposat a fer estades a l'estranger i tal, tal, estem a la disposició. Si en contactes 100 i te'n contesten 2, pues, tu ja saps que una relació d'aquest tipus són vincles que duren molts anys. Llavors, fer el primer contacte costa. I també dic per experiència, perquè això ho hem fet amb el propi Consell, amb iniciatives d'aquestes, la gent de recursos humans està molt oberta a parlar i col·laborar. Això seria una via que se m'acudiria ara improvisant. Però que això, per exemple, amb altre tipus de productes i serveis per a empreses és el que estem fent. De dir, ostres, en aquest sector, què li preocupa, quina solució li podem oferir o quina aportació de valor li podem oferir. I vosaltres teniu una cosa molt interessant que oferir, que a les empreses, sobretot mitjanes grans, els interessa. Gent d'altres països, gent disposada a viatjar, valoren molt aquests perfils. No sé si t'ho contesta la pregunta. Sí, gràcies. A tu. Alguna pregunteta més? Us anima? Em sembla que us he deixat una mica saturats. Escolteu, doncs, si no hi ha res més, insisteixo, des de la cambra estem a la vostra disposició. Gràcies per compartir aquesta estoneta i, Santi, et passo la paraula. Res, només agrair-te a tu la teva sessió, molt interessant, molta informació, però molt interessant. I res, als participants també agrair la seva assistència. I, bueno, poca cosa més. Gràcies a tots.